La taula rodona, per ordre d'intervenció, faig les presentacions. Intervindrà en primer lloc Manuel Pérez Nespereira. Ell és llicenciat i doctor en Història Contemporània, ha centrat els seus estudis i publicacions en la Catalunya de finals del segle XIX al començament del segle XX. Entre altres obres, destaquem La fallida del parlamentarisme, La secessió catalana als corrents europeus de la fi del segle, L'Escola d'Administració Pública de Catalunya, 100 anys, 1912-2012, i especialment, pel motiu pel qual també està aquí, Prat de la Riba, Nacionalisme i formació d'un estat català. Entre altres articles destaquem El pensament social de Prat de la Riba i també Consciència i voluntat, de Prat de la Riba a Rovira i Virgili. Ell ha obtingut el premi al projecte Prat de la Riba i la Nacionalitat Catalana 2006 del Patronat de la Casa Museu del Prat de la Riba. En segon lloc, intervindrà la professora Gemma Rubí. Ella és llicenciada en Història i en Ciències Polítiques, doctora en Història Contemporània per la Universitat Autònoma i doctora en Història i Civilitzacions per l'École de Haute Etude Sociale de París. És professora agregada d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat Autònoma i els seus àmbits de coneixement són la història política del segle XIX i XX, la història del parlamentarisme, estudis de les elites parlamentàries, corrupció política i cultura política. I entre les seves publicacions destaquem Els catalans i la política en temps de caciquisme, juntament amb Santiago Izquierdo, l'obra Els orígens del republicanisme nacionalista, el Centre Nacionalista Republicà a Catalunya, 1906-1910, i juntament amb el professor Borja de Riquer, La història de la corrupció política a Espanya al segle XIX. En tercer lloc, el professor Joan Lluís Pérez Francesc, professor titular de Dret Constitucional de l'Autònoma i acreditat com a catedràtic. Els seus àmbits de recerca són el dret constitucional, els drets fonamentals, la llibertat i seguretat, la cultura política, el civisme. Ell és director de l'ICPS, l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, director de l'Observatori sobre Convivència i Civisme a Catalunya, responsable del grup de recerca sobre llibertat, seguretat i transformacions de l'Estat de la Universitat Autònoma, i entre les seves publicacions destaquem Dret Públic de Catalunya, Lliçons de Dret Constitucional, Democràcia o Cleptocràcia, Cap on va Espanya, i El terrorisme global. I finalment, en quart lloc, en Vicenç Villatoro, és llicenciat en Ciències de la Informació, escriptor i periodista. Com a periodista ha treballat en diferents redaccions, el Diari de Terrassa, el Correu Català, TV3, ha dirigit el Diari Avui, la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, col·labora actualment al Diari Ara, Catalunya Ràdio, TV3, la Revista de Catalunya i El Temps. Com a escriptor ha publicat moltes obres de poesia, d'assaig, de memorialística, de narrativa infantil i juvenil, i entre els seus càrrecs ha estat director general de promoció cultural de la Generalitat, director de l'Institut Ramon Llull, diputat del Parlament de Catalunya i actualment és director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Perdoneu per la rapidesa, però és que el meu rellotge corre molt, no sé què passa. Sí, corre molt. Molt bé, jo els vaig demanar dues preguntes que són prou genèriques, quan els vaig convidar, dues preguntes prou genèriques perquè puguin parlar del que vulguin naturalment. La primera pregunta que els plantejava era què ha representat la Mancomunitat per la història de Catalunya? Primera, i la segona lligada amb aquesta, considera que la Mancomunitat ha tingut el paper que es mereix? Per tant, penso que prou amples i prou genèriques perquè puguin dir el que vulguin dir i més. Fem un primer torn de 8 minuts, 8 minuts i en acabat, doncs, entre vosaltres doncs, també parleu, discutiu del que vulgueu. Moltes gràcies i Manel, tens la paraula. Gràcies. Vale. A veure, el que va representar la Mancomunitat de Catalunya, jo diria que és la plasmació dels objectius i els plans d'un grup de joves, que com molt bé explicava en Jordi Casasses i d'altres persones que han estat aquí, al llarg de la dècada de 1890 fins a 1905 aproximadament, van ser capaços de pensar un país i establir els mitjans per fer possible aquest país. Un país que després de 200 anys en què no es tenien institucions s'havia de recuperar gairebé per complet. És veritat que, com el mateix Prat de la Riba deia, no s'havia perdut la nació, però en canvi els trets exteriors de qualsevol nació, és a dir, una llengua dignificada i d'ús públic, una cultura que un pogués reivindicar com a pròpia pròpiament teva, unes estructures que responguessin al teu caràcter nacional, un dret que s'ajustés a la teva voluntat com a poble, com a la teva manera d'entendre les relacions amb les persones, tot això s'havia perdut. El segle XIX va ser un segle en què
més o menys es va intentar fer una primera recuperació, diguem-ne, romàntica. No vull entrar en la típica discussió de si el nacionalisme passa per una primera fase romàntica, després passa per una fase política i finalment se'n surt, perquè penso que això està més que superat. El cert és que Catalunya existia, a part de la Riba, el que es va donar no només que Catalunya existia, sinó que el que li faltava era la sobirania, justament el que s'està faltant en aquest moment. És molt fàcil dir que tenim un estat, que tenim unes estructures, però de vegades tenir aquest estat i aquestes estructures no són suficients si no disposem de la part més important, que és la sobirania. Aquí s'ha esmentat com a mínim al llarg d'aquesta jornada dues o tres vegades el mateix escrit de Prat de la Riba de 1917, i al meu entendre s'ha oblidat la part més significativa. Quan Prat de la Riba diu que el que es volia era construir estructures d'estat i no només tenir una diputació més gran, una província més gran, el que venia a dir era que el que volia era tenir determinades competències que fossin possiblement no extensives, és a dir, no tenir competències sobre 24.000 coses, sinó sobre aquelles coses, encara que fos només una o dues, les competències que tinguessin havien de ser sobiranes. I sobirania no és una paraula trampa. Sobirania vol dir disposar total i absolutament de la capacitat de fer i desfer. Nosaltres ara, després de 40 anys d'un engany col·lectiu en el que es pensaven que disposàvem d'una semiestructura d'estat i una certa autonomia, estem adonats del que realment significa sobirania. I Prat de la Riba en cap moment ho va menys tenir. Des dels seus primers escrits diu que la nacionalitat és el lloc on rau la sobirania. Ara mateix nosaltres ens trobem el nostre govern a l'exili i uns senyors amb un simple decret s'han permet el luxe d'anul·lar totes les nostres institucions. Això què vol dir? Que fins ara allò que Prat desitjava per Catalunya, aquesta construcció d'un estat sobirà que fos responsable de si mateix, al dia d'avui encara no l'hem aconseguit. Com vaig de minuts? Ah, fantàstic. Per respirar, per respirar. Perdoneu, és que m'han dit que tinc 8 minuts i com jo el rellotge el porto fatal, dic, estic corrent a veure si encara m'ho ofegaré. Bueno, val, per tant, què va representar la Mancomunitat per Catalunya? Primer és la recuperació de la imatge del país. Un país que es pot vertebrar. No és veritat que sortim de la no realment total, com escriu Prat de la Riba a la introducció a la Nacionalitat Catalana, i no és veritat tampoc que estiguem exactament en un moment en què les arrels del poble estiguessin pràcticament mortes. Si seguíssim l'obra de Prat de la Riba des del començament fins al final, ens adonaríem que moltes vegades ell fa anades i vingudes. El català i el que és la nacionalitat catalana s'havia mantingut entre el seu poble. El que no s'havia fet és una plasmació externa d'aquesta vitalitat que la nació posseïa. El que fa Prat a partir de 1905-1906, i jo coincideixo totalment amb la periodització que s'ha fet aquí, és intentar convertir en realitat tot allò que ell havia estat prèviament dissenyant amb els seus companys de generació. I vaig comentar-lo aquí amb una persona, Prat de la Riba té una virtualitat que és molt rara de trobar, i és un teoritzador, des del meu punt de vista, bastant notable, que al mateix temps és home de govern, i que quan arriba al govern, com que la seva teoria del que vol fer la té molt clara, pot anar posant diferents peces damunt del tauler sense que això desvirtuï el disseny general. Posaré un exemple. La Mancomunitat es crea, però justament abans de crear-se la Mancomunitat ja teníem una escola de funcionaris. Un podia pensar que hem posat els bous davant del carro, però això té importància si realment anem fent les coses sobre la marxa. Si tu tens un pla previ del que vols fer i l'ordre en el qual tu estableixis els elements i crees les institucions, al final tant és, perquè el resultat final serà el que toca que sigui. Aquest matí, per exemple, es parlava del tema de competències. I quan Prat de la Riba demanava competències i demanava plenes, feia una cosa que a algú li pot semblar estranya, tenint en compte que Prat de la Riba era bàsicament una persona, segons tothom l'ha catalogat, d'ordre. Prat de la Riba, quan no tenia una competència, se la prenia. Per què no tenia competències per donar títols a l'escola d'administració pública? Però els donava. I els ensenyaments s'havien de fer en castellà, però els feia en català. I a més havia una norma que deia que l'idioma oficial de determinades institucions era el català sempre, excepte que vingués un orador que parlés en una altra llengua, no especificava espanyol, o sigui, podia ser qualsevol altra llengua, que llavors en aquell cas, si per cortesia la persona que venia, la classe es faria en aquest altre idioma. Ho deixo aquí o si continuo? Ah.
Val. Per tant, quan parlem de l'obra de la Mancomunitat, hem de pensar que nosaltres ara mateix som no hereus, sinó som fills d'aquella Mancomunitat. Hi ha institucions que es van crear durant la Mancomunitat i que duran fins ara. Es parla sovint de l'Estatut de Núria com hereu de l'Estatut de 1919. El que, per exemple, vostès suposo que la majoria no coneix és que l'obligació de que els funcionaris, els secretaris dels ajuntaments tinguessin una titulació de l'acadèmia, de l'Escola d'Administració Pública, era una idea de Prat de la Riba que va ser implementada en norma de llei durant la República en agost de 1974. I que, de fet, fins al dia d'avui hi ha molta obra de Prat que encara no hem acabat d'assumir. Jo torno a dir, per mi el gran drama que vivim en aquest moment és pensar que després de 100 anys ens trobem aquí tots nosaltres i encara estiguem pensant si el nostre país té dret o no té dret a ser sobirà i a decidir del seu futur com millor li convingui als seus habitants. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria agrair la invitació per poder participar en aquesta taula rodona juntament doncs, amb persones tan importants i a les quals respecto molt i per part diguem-ne del coordinador i de l'organitzador d'aquest seminari, és a dir, el Joaquim Colomines. És un tot un plaer poder estar aquí amb vosaltres aquesta tarda. Bé, ell ens va plantejar dues preguntes, és a dir, la Mancomunitat després de 100 anys, no? Sobretot doncs, a propòsit de la mort d'Enric Prat de la Riba. Jo, pensant una mica quina podria ser una mica la meva aportació en aquesta taula rodona, he pensat bàsicament en dues reflexions que jo crec que una mica doncs, enllacen amb el que acaba de comentar el Manel Pérez, és Pereira. A veure, les dues diguem-ne reflexions que volia plantejar, que volia comentar aquí, per una banda anirien és a dir, una mica a posar l'èmfasi, a posar en valor aquest doble aspecte que fa que estiguem davant d'aquest personatge d'Enric Prat de la Riba amb la seva capacitat de poder, diguem-ne, ser coherent en el sentit que al mateix temps que ell és capaç d'esdevenir o de ser el gran teòric del catalanisme i d'aquest nacionalisme polític modern, perquè jo penso que aquí el catalanisme amb aquesta diguem-ne, aposta per actuar i intervenir en l'arena política i per diguem-ne, aterrar en les institucions, en el sentit de dir doncs, fins llavors el catalanisme s'havia abstingut de participar en els comicis electorals i per tant doncs, tenir una presència en les diferents institucions, els diferents nivells de govern. Doncs bé, aquesta generació de 1901, de la qual ell pertany, juntament amb Cambó i d'altres, aquesta generació de 1901, que tantes vegades li hem sentit o hem llegit en l'obra, en l'obra d'aquest insigne historiador que era Jaume Vicenç Vives, la veritat és que estem davant, doncs, per tant, d'un personatge que és capaç això de pensar, d'esdevenir el teòric del nacionalisme català, un nacionalisme modern, un nacionalisme del segle XX i un nacionalisme pensat per poder resoldre els reptes que presentava la societat de masses incipient que s'estava desenvolupant en aquelles primeres dècades, en aquells primers anys del segle XX. I això penso que és molt important a tenir en compte. Llavors, per tant, capaç de teoritzar, capaç de ser un home de pensament, capaç de ser un home que articula a través d'aquesta obra tan important, publicada el 1906, justament en plena efervescència del moviment de solidaritat catalana, de l'aprovació de la llei de jurisdiccions, tot plegat arran doncs, de l'assalt dels fets del Cucut el novembre de 1905, que és la nacionalitat catalana, per tant aquí hi ha continguda doncs, la doctrina d'aquest nacionalisme de masses, d'aquest nacionalisme modern que ha arribat a la majoria d'edat, això per un cantó, i que al mateix temps fos capaç de portar aquest pensament a la pràctica. És a dir, de crear, de construir una nova realitat, jo penso que des de la perspectiva de la importància dels mitjans de comunicació, que ens ho ha explicat abans en Francesc Canosa, penso que aquesta va ser una de les potes, però sí que està clar la idea de dir, bueno, jo penso, estic imaginant una realitat i vull que aquesta realitat esdevingui, diguem-ne, a la pràctica. És a dir, aquesta doble cara d'una mateixa moneda, per un cantó el pensament, jo hi diu i penso una Catalunya en termes nacionals i per l'altra sóc capaç de portar a la pràctica aquesta idea i aquest pensament i aquest corpus i aquesta doctrina. Clar,
Què passa? Que ens trobem davant d'una mica d'un rara avis. S'ha de dir, no només en el marc espanyol, sinó també en el marc de l'Europa del Sud. Ho dic perquè en aquest tombant de segle, l'Europa, diguem, està una mica com cansada, predomina un pessimisme, Oswald Spengler parla de la decadència d'Occident, el parlamentarisme liberal no està vivint precisament les seves hores més bones, està molt discutit, es posat en qüestió, es critica, i clar, i aquí tenim tota una sèrie d'intel·lectuals, que sobretot els veiem molt, diguem-ne, molt actius, denunciant doncs, les insuficiències del parlamentarisme liberal i el fet de que la realitat, diguem, dels grups socials i del mateix dinamisme de la societat no és prou traslladada des de la perspectiva de la representació en aquestes institucions liberals. Llavors, clar, aquí ell, Prat de la Riba, sobretot en els articles doncs, quan és més jove i quan també és més conservador, és una cosa que també destaquen diferents historiadors, el mateix Albert Balcells, és ben cert doncs, que la denúncia i la crítica contra aquest parlamentarisme liberal doncs, fa que ell no acabi de creure doncs, en la bondat del sufragi universal, que pensi doncs, en una representació de tipus corporatiu, que pensi doncs, que sembla com si volgués recuperar els gremis de l'edat mitjana, però en realitat el que està dient és una cosa que l'estan dient molta gent en aquells moments, és a dir, com fem possible que aquestes institucions liberals puguin realment ser una projecció genuïna del sentir i del dinamisme de la societat. I clar, què passa? Que, doncs, que Catalunya, que tenia ja en aquells moments doncs, una molt viva i molt fèrtil i molt rica societat civil, és clar, tota aquesta societat civil no podia trobar representació en unes institucions polítiques perquè no estaven a l'alçada. Llavors, clar, per aquí ve la crítica a l'estat liberal, la crítica doncs, a la institució del sufragi universal, la necessitat doncs, de buscar una altra mena, diguem-ne, un altre tipus de sufragi, un altre tipus de representació, i aquí doncs, tenim un Prat de la Riba molt actiu en contra, diguem-ne, d'aquestes limitacions i insuficiències de l'estat liberal, en concret de l'estat liberal espanyol, que aquí també ell connecta, evidentment, i enllaça doncs, amb un Almirall i molts altres dintre de la tradició del moviment catalanista que considera doncs, que aquell estat no els serveix i que no és útil i que, per tant, doncs, han d'intentar doncs, això doncs, crear-se una altra mena d'estat paral·lel, estructures d'estat, en realitat, per poder, diguem-ne, donar resposta a aquests reptes que està plantejant la societat de masses i, evidentment, també doncs, aquests industrials, tota aquesta necessitat d'una formació professional, etc etc. De fet, clar, vull dir, aquest somni o aquesta realitat pensada, portar-la a la pràctica, i això que ho faci un intel·lectual de la seva talla, que és un teòric i alhora també és capaç de ser un home de govern, doncs estem davant, diguem, d'un personatge bastant peculiar, perquè normalment aquests intel·lectuals es quedaven només en el terreny de la denúncia, i ja està. O sigui, no eren capaços de poder, diguem-ne, allò, traslladar doncs, tot aquest malestar, doncs, revertir-lo i convertir-lo en un projecte polític real, no? I diguem-ne, impulsat des de les institucions. Jo penso que aquí és una cosa que penso que és molt important de poder-la posar en relleu. I ho dic en relació doncs, amb els intel·lectuals doncs, espanyols de l'època, doncs, jo què sé, més o menys coetanis, des de l'Ortega i Gasset, diguem-ne, la gent al voltant de la generació de 1914, no sé, el Miguel de Unamuno, etcètera, etcètera. Clar, aquesta gent doncs, no van tenir eines, diguem-ne, per dur a terme una acció de govern. Vull dir, no la van tenir ni tampoc la van desitjar. I això jo penso que és important, com deia, posar-ho en valor. La segona reflexió ens trasllada una mica a l'actualitat, és a dir, quan en Joaquim Colomines ens pregunta què queda d'aquesta mancomunitat al cap de 100 anys, quines lliçons ens projecta de cara a il·luminar el present. És una cosa que sempre jo els explico amb els alumnes, que és molt important establir aquesta dialèctica, és a dir, que quines lliçons traiem del passat realment, per què ens pot servir de cara doncs, això, doncs, a construir el present, no? I veure doncs, com el podem encarar. A veure, jo és una cosa que ja fa dies que ho estic pensant, no? Des de que em vaig entrar en estat de xoc i continuo en estat de xoc. Vull dir que és una cosa que m'imagino que és bastant, que ho compartim bastanta gent, no? en la societat catalana actual, que seria la fragilitat de l'autogovern. És a dir, com és possible que es produeixi una intervenció financera mitjançant un acord d'un Consell de Ministres i que aquesta intervenció financera sigui prèvia a l'aplicació d'un article 55, un article 55 que es fa a mida, que significa una interpretació partidista i capritxosa de la mateixa Constitució i que la conseqüència d'això
ens comporti el trencament del bloc de constitucionalitat, doncs, bueno, actuant al marge del mateix Estatut d'Autonomia, quan se'ns està dient que a partir de l'article 155 això ha de significar el retorn a una mena de normalitat i una legalitat democràtica. Però resulta que ens hem carregat el bloc constitucional i estem actuant al marge del mateix Estatut d'Autonomia per, diguem-ne, destituir el govern legítim de la Generalitat de Catalunya i al mateix temps també per poder suplantar, doncs, aquest autogovern i el conjunt de les institucions catalanes. Llavors, clar, dius, a veure, Mancomunitat de Catalunya, resulta que és la conseqüència d'un Reial Decret de 1913 aprovat sota un govern conservador, en aquells moments dirigit per Eduardo Dato, es posa en vigor a partir del 6 d'abril de 1914, la data d'inauguració de la Mancomunitat de Catalunya, i clar, estem davant, diguem, d'una figura, jurídicament parlant, que és resultat d'una descentralització administrativa. No estem parlant d'una descentralització política. Per tant, no estem parlant pròpiament d'una autonomia política. No estem parlant pròpiament d'un autogovern. Estem parlant d'una descentralització administrativa, que és la que va permetre, doncs, el traspàs de competències i de serveis a les diferents diputacions provincials cap a l'organisme, a l'òrgan, diguem-ne, als òrgans de la Mancomunitat de Catalunya, amb una idea de que en el futur l'Estat també fos capaç de poder traslladar alguna competència a aquest organisme. Llavors dius, vale, descentralització administrativa, però resulta que des d'una perspectiva simbòlica estem davant del precedent de la Generalitat Republicana. Clar que entremig hi ha un intent fallit, que serà el projecte d'Estatut d'Autonomia que presenta la Mancomunitat de Catalunya el 1918 i que després el defensa amb la campanya per Estatut de 1919 i que queda, diguem-ne, com avortat i aparcat. Aquest seria potser el precedent més immediat, no? L'Estatut de Núria de 1932. Però en tot cas sí que és veritat que, fruit de la descentralització administrativa, un marc legal, diguem-ne, que només permet això i no permet una descentralització política, van ser capaços aquesta generació de 1901, i començant prioritàriament per la figura d'Henri Prat de la Riba, de crear estructures d'Estat, jo diria de serveis destinats, diguem, a resoldre alguns d'aquests reptes que plantejava la societat de masses. Tot i que, encara que potser pensem de que realment aquestes masses les hauríem, diguem-ne, d'identificar amb el terme de popular, i ho dic, per exemple, en el cas concret de les biblioteques populars, de la xarxa de biblioteques populars, jo he dirigit una tesi, ha estat la Laura Canalies, la va llegir, doncs, ara el mes de juliol de passat, i ella, per exemple, doncs, veu molt clarament que el projecte de la xarxa de biblioteques populars, evidentment, és d'una extrema modernitat. No hi ha cap mena de precedent a l'Estat espanyol, és rigorosa i extrema modernitat, només existeix a Catalunya, però clar, això de popular, doncs, no, realment no estava abraçant el conjunt, diguem-ne, de la societat catalana, sinó que els ateneus populars van continuar amb les seves pròpies biblioteques, els centres republicans, etc, que aquí també hi va haver, diguem-ne, com una pugna i una rivalitat de projectes culturals que no van poder ser integrats dintre del projecte de les biblioteques populars. Bé, vull dir amb això de que aquella gent amb pocs recursos i poques competències i amb un marc jurídic de descentralització administrativa van ser capaços de creure's a si mateixos, de creure's com a generació, com a col·lectiu, que podien, diguem-ne, imaginar-se una Catalunya, diguem-ne, articulada, una Catalunya nacionalment, diguem-ne, possible. Bé, jo penso que això ens hauria de servir com a estímul i com a reflexió de cara al present, no? A veure com l'hem d'entomar de cara, diguem-ne, al futur més immediat. Molt bé, gràcies, Gemma, per la teva intervenció. Un aplaudiment, perquè realment... No, miraré de cenyir-me, diguem-ne, els 10 minuts aquests. Bueno, 10 minutets. No, en primer lloc, també agrair, doncs, a l'amic Quim Colomines la invitació, i també estic molt content de compartir, doncs, taula amb gent que admiro molt, i bé, amb tots vostès per l'interès que poden tenir en escoltar-nos. Jo la veritat és que una vegada vaig anar a una conferència que em va agradar molt, perquè un senyor em va dir que quan un és una persona ja madura i tal, només té una idea, no? Jo, com que encara no he arribat a la maduresa, doncs tinc 7. O sigui, i aleshores els hi voldria, diguem-ne, comentar 7 coses, que són les que he pensat que podrien tenir interès a partir de les preguntes que ens fa el moderador, no? Sobre què ha representat la Mancomunitat de Catalunya per la història de Catalunya i si la Mancomunitat ha tingut, doncs, el paper de reconeixement, no?, que es mereix. Les meves idees serien una mica les següents, no? En primer lloc, penso que hem de parlar de que l'Enric Prat de la Riba representa
per dir-ho clarament, el catalanisme polític, no? Clar, això és una obvietat, però vol dir, d'alguna manera, una línia de pensament i d'acció, com s'ha dit, que ve del Prat Jove, no? Del Centre Escolar Catalanista, del Prat de la Riba, que doncs, ajuda a fundar la Lliga Regionalista, i que hem de ser conscients que, d'alguna manera, també dins de Catalunya endins s'enfronta amb partidaris d'un catalanisme apolític, no? És a dir, de no participar en la vida política, i s'enfronta, d'altra banda, també amb un altre sector, que també hauríem de recordar, que són els federalistes republicans. No? O sigui, per tant, hem de situar-lo, i d'alguna manera hem de situar el catalanisme polític en aquest context. Per tant, jo crec que l'obra de Prat de la Riba la ubicaria, en aquesta primera idea, com un representant d'una línia, no?, de pensament i d'acció del que podríem anomenar el catalanisme polític, ubicat en aquesta tensió entre els partidaris d'un catalanisme més cultural i apolític i els partidaris d'un republicanisme, els republicans federals. No? Bé, la segona idea és que per mi Enric Prat de la Riba significa una realització històrica d'un projecte, no?, d'institucionalització. I això pels juristes doncs és molt important, no?, perquè jo crec que els juristes ens hem de dedicar a mirar de comprendre i ajudar a construir institucions, no? És a dir, a fer la política com una cosa des de les institucions. Jo crec que Enric Prat de la Riba representa doncs, aquesta idea. No? I a més, representa, i així ha passat, no?, una mica la història, suposo que deu ser veritat, doncs, com un bon gestor. No? Jo no sé si això els historiadors estaran d'acord, però no? Sí, bé, una mica doncs, d'aquesta idea, no? Un bon gestor, amb pocs recursos fer moltes coses, i per tant doncs, bé, doncs, aquesta idea també la destacaria. No? Òbviament la institucionalització és una cosa molt important, perquè després de la desfeta de 1714, per primer cop s'intenta i s'aconsegueix crear aquesta institucionalització. Bé, la tercera cosa que he pensat que podria ser interessant de destacar és que per mi Enric Prat de la Riba significa una forma de gestió no sectària de la gestió pública. Jo crec que això també és molt important. Estem molt acostumats, malauradament, al sectarisme. No? Aquest és amic i per tant jo no li deixo doncs, ni parlar o no li deixo fer això. Repartirem això, no?, entre els amics, amics, enemics, tal. No? Anem a fer una part i aleshores anem a parlar de coses que no seran tenir l'altra. No? Jo crec que potser també és un mite, però el mite d'Enric Prat de la Riba doncs, ha passat, penso jo, a la història com un home no sectari, no? Com un home no sectari envoltat de gent tan diferent com Rafael Campalans, Maspons i Anglesell, Puig i Cadafalch o Eugeni d'Ors. No? I bé, i amb tots doncs, bé, es construïa aquest projecte de la Mancomunitat. No? Bé, la quarta idea que volia destacar és que el projecte de la Mancomunitat, com tots els projectes catalanistes, i d'això hem de ser ben conscients, i de vegades penso que no en som prous, no? Prou conscients, que és que tot projecte catalanista es construeix amb un enemic, que és l'estat espanyol. O sigui, de vegades el catalanisme ha pensat que l'estat espanyol pot ser amic i la història demostra que difícilment l'estat espanyol és un aliat, és un amic. No? Bé, hi ha hagut, no?, aquests projectes que s'han dit imperialistes, no?, de l'Espanya gran, també van acabar malament. O sigui que, per tant, jo crec que la història ens demostra que els projectes en els que s'intenta reformar l'Estat acaben igual de malament que els projectes en els que el que s'intenta és passar de l'Estat. O sigui, per tant, bé, el projecte que planteja Prat de la Riba, com sabem, també va acabar malament. Doncs bé, aleshores tenim aquesta idea d'un enemic, un Estat que no acaba d'acceptar, no va acabar d'acceptar la Mancomunitat i que no acaba, evidentment, d'acceptar doncs, la pluralitat nacional. És impossible, no? I això també avui en dia ho veiem. Els mecanismes per liquidar la Mancomunitat van ser fonamentalment tres, no? L'exèrcit, Primo de Rivera i el lerrouxisme. Doncs avui tindríem unes coses similars, no?
però clar, hem canviat de modalitat, però per acabar amb les estructures que hem intentat construir des de Catalunya, doncs tenim mecanismes, no?, que serien, per entendre's, el 155, la intervenció econòmica i l'estado de parientes, que dic jo, col·locant doncs, gent al capdavant dels Mossos d'Esquadra. No? I amb això doncs, comencem la intervenció, l'ocupació. Bé, per tant, l'Estat és així, és un enemic amb el que pots conviure millor o pitjor, com aquella pel·lícula, no? Dormint amb el meu enemic, no? Pot ser que dormis amb el teu enemic, pots arribar a dormir amb el teu enemic, però clar, quan et despertes, doncs, encara que hagi estat molt plaent la nit, el despertar és una mica dur, no? Bé, la cinquena cosa que m'interessa destacar, jo crec que la Mancomunitat a mi m'interessa i em resulta interessant per una cosa, perquè és una experiència de construcció d'unes institucions, com deia abans, però que també té en compte la societat civil. No és només una idea de creació d'estructures oficials i que després hi ha una vida real que va per un altre lloc. No? Podem recordar doncs, en aquesta època, no?, la quantitat d'associacions, l'Orfeó Català, el CATSI, l'Associació Protectora de la Llengua Catalana, no?, i formaven part d'alguna manera del mateix projecte. Per tant, aquest també és un element que jo crec que val la pena veure des de la perspectiva actual. No? És a dir, si hem de construir Catalunya en aquella lògica que tots hem begut, no?, una mica dels de la nostra generació, doncs això no s'ha de fer només des de les institucions, s'ha de fer des de la idea de país i des de la idea, per tant, de la societat civil. No? Bueno, vull recordar tota l'obra de la Mancomunitat, és la creació de serveis públics, però també paral·lelament, no?, serveis públics des de l'Escola d'Infermeria, Escola d'Agricultura, Escola de Funcionaris, no?, però també doncs, aquestes diguem-ne entitats de la societat civil. Bé, en sisè lloc, no?, jo crec que la Mancomunitat es desenvolupa històricament en una època de grans conflictes. No? Això també crec que val la pena destacar-ho, no?, la Primera Guerra Mundial, la Revolució Comunista, el feixisme, el pistolerisme, no? O sigui, una època de gran confrontació. No? I aleshores estem davant d'una generació que jo els qualificaria com valents, gent valenta, gent que no era poruga, gent que tenia, diguem-ne, un gran sentit del que era la vocació de construir alguna cosa. No? I per tant, penso que hem d'admirar aquesta generació, gent valenta, sabent amb totes les dificultats amb les que es movien. No? I bé, això és de profunda actualitat, no? Avui en dia també necessitem gent valenta. Si volem construir un país amb gent, diguem-ne, entre cometes, aburgesada, no farem res, no? Hem de mirar de construir doncs, aquest país amb gent valenta. No? I l'última cosa, la setena cosa que volia dir, no?, és que Prat de la Riba i la Mancomunitat representen un projecte nacional de país, un projecte estructurat, un projecte, com s'ha dit, pensat. No? I clar, aquí em plantejo jo una cosa que molt sovint es diu, no?, que Prat de la Riba va ser un conservador. No? Un conservador? Bueno, i tant, no? Ara, va ser un conservador sobretot en la seva joventut. I, bueno, hi ha gent que això, sobretot en la seva joventut. Jo he llegit alguns treballs de la seva joventut quan eres l'època de les bases de Manresa i abans, el Centre Escolar Catalanista, i déu-n'hi-do el conservador que era, pobre senyor, oi? No, bueno, no pobre senyor, vull dir, era així i ja està, no? Vull dir, a veure, em sembla molt legítim, no?, ser conservador, no sé. No? Però potser des de la Mancomunitat podem dir, crec que això la Gemma també ho ha dit, hi ha una altra perspectiva, no? És un home més obert, un home, bueno, ja diguem-ne, més... més liberal, podríem dir, no? Més liberal, no? Bueno, és el pas de dir, passem del sufragi orgànic, no?, dels primers temps, al sufragi universal en la qual la Lliga hi participa, no? I aquí hi ha un canvi important, però d'altra banda potser és un canvi paral·lel al que es produeix en el país en general, no? La pròpia evolució de la història, no?, que va cap aquí. Vull dir, tampoc potser és que hi hagi, per dir-ho així, una conversió, sinó que hi ha una evolució, igual que evoluciona el país i la societat. No? Però aleshores, el que em sembla interessant de destacar des d'aquesta perspectiva nacional és que jo crec que Prat de la Riba posa de manifest una cosa, amb això ja acabo, no? Posa de manifest que
el projecte nacional necessita estructures d'estat. O sigui, un projecte nacional només cultural i de flors i violes no porta enlloc. Necessita estructures polítiques, no? Necessita estatalitat, no? I és clar, això conceptualment xoca amb la idea de l'estat-nació espanyol. Són incompatibles. Bueno, com s'ha demostrat, i acabem això darrerament, el procés sobiranista català dels últims anys ha estat un procés on s'ha reivindicat una sobirania que és incompatible conceptualment amb la sobirania nacional espanyola. O sigui, les dues coses alhora no poden ser. I llavors ens hem d'aclarir. O sigui, i clar, per aclarir-se, torno a insistir, la via reformista és inviable. Perquè com es pot reformar la Constitució espanyola, per exemple, per introduir, per exemple, ser copartíceps de la sobirania nacional espanyola? Algú creu que això serà possible alguna vegada en la història de la humanitat espanyola? Jo crec que és impossible. No? Bé, aleshores aquí tenim un límit, no? Tenim un límit, no? La construcció de Catalunya com a entitat política, si ha de ser sobirana, que en el fons és la realització última, no?, de qualsevol projecte polític institucional, doncs a on ens porta? En la pura lògica de que si ha de ser sobirà, i no podem compartir la sobirania, perquè les sobiranies no es comparteixen, en el fons. Encara que diguin alguns que es poden compartir, només ho diuen aquells que són els federalistes republicans, aquests bonistes, però la història ens demostra que la sobirania a Espanya no es pot compartir. Bueno, encara no s'ha compartit mai, que jo sàpiga. Només s'ha compartit una vegada, que és quan Espanya va entrar a la Unió Europea. I avui en dia el 80% de les decisions que pren l'estat espanyol provenen d'Europa, provenen de la Unió Europea. Per tant, l'estat espanyol ja no és sobirà. Aleshores, clar, estem en una altra, diguem-ne, idea, que, bueno, per acabar, que és que el procés sobiranista que hem viscut reivindica la construcció d'un estat independent en contra d'un estat que tampoc és independent. Bueno, amb això ho deixo per veure si algú em pot portar la contrària. Molt bé. Gràcies. Bona tarda, els agraïments als organitzadors, als companys de taula. Ho dic altres vegades, agraïment a l'organitzador menys amb una cosa, que és deixar-me parlar l'últim, que això no li agraeixo, perquè hi ha coses que estan ocupades i no les pots dir, perquè han estat més ben dites del que ho diries. Però tot així, gràcies, i gràcies per ser-hi. Però ho diré pitjor, que sempre és un problema. Però jo com a periodista faré una mirada en part com a escriptor i per tant com a lector de literatura, però també com a periodista i per tant com a lector de present, no? Jo tinc la sensació que aquest paquet del que estem parlant avui, que és una caixa, i que per mi pot ser considerada una caixa negra sense entrar en què té dintre, sinó mirant-la des de fora, que és per mi una caixa que va des del 98, perquè per mi és una data, ja ho he dit abans, allò de gairebé de canto, molt rellevant, la crisi del 98, fins a després de Prat de la Riba, amb la Mancomunitat de Puig i Cadafalch. Aquest paquet que té una fase de pensament que no acaba mai, perquè també és, diguem-ne, és paral·lela a la pròpia acció, ens deixa moltes coses. Ens deixa coses físiques, ens deixa institucions, ens deixa llegats, diguem-ne, rellevants, però és també, per dir-ho així, un magatzem d'experiències. Experiències que ens poden ajudar avui a entendre el que passa, a il·luminar-nos què funciona i a il·luminar-nos què no funciona. Perquè, com s'ha dit moltes vegades, el que funciona i el que no funciona té una certa continuïtat històrica. Llavors, faig una llista d'això. Algunes coses ja s'han dit i les diré pitjors, i altres són tan rares que no s'han dit, però llavors tampoc n'estic segur. Vull dir que les dic i a veure què passa. A favor, coses, experiències que em sembla que ens il·luminen a favor, ens ajuden a prendre decisions. Una, la primera, ja dit per tothom, però repetida en aquest cas, el vincle permanent entre teoria i pràctica. Jo crec que això, diguem-ne, si volem fer mai una cosa que estigui bé, si volem fer una cosa que funcioni, hem de tenir a la vegada teoria i pràctica, però no estem davant, en el Cap de Prat, no estem davant, en aquesta caixa negra, d'una teoria de la praxis. No és allò de faig
i després m'invento una teoria perquè allò que faig sembli que tingui algun sentit. Però tampoc és Lenin, tampoc és allò... tinc una cosa, saltaré el Palau d'Hivern i quan tingui el Palau d'Hivern la faré. És una teoria i una pràctica que es van retroalimentant permanentment i que, per tant, tenen una enorme capacitat de flexibilitat i de comprensió de les realitats canviants. Ostres, això, comprat. D'aquest període, això, comprat, ens convindria, ens aniria bé. És una bona experiència. Una segona, o la mateixa, si voleu, també dita, i dita de moltes maneres, la dic a la meva. Jo crec que sobretot a partir de 1898, però ja molt clarament amb la Mancomunitat en acció, el catalanisme fa una cosa que ens sembla avui òbvia, però que és complicadíssima, estranya i sobretot d'una gran perspectiva de futur. El catalanisme decideix ser un factor de modernització i de regeneració, no de l'Estat ni de la política només, sinó sobretot de la societat. Ha de millorar l'eina perquè la millora sigui per la societat, però la regeneració és el telèfon, i és la carretera, i és la biblioteca. Hi ha un projecte de modernització i regeneració, feta per un conservador. Perquè jo crec que el 98, i això només és una pinzellada, el 98, la crisi del 98, canvia l'eix. Allò que passa en la política de tant en tant, tens la mateixa realitat, però canvies l'eix. L'eix ja no és conservadors liberals. L'eix és nou i vell. És nostàlgia o regeneració. I hi ha nostàlgia progre, a l'ensimismamiento de la generació del 98. Però un conservador, en aquest eix, nostàlgia-regeneració, situa el catalanisme a la banda de la regeneració. De la societat, eh? Això és brutal, és extraordinari en molts sentits. En el segle XIX, la tènua o no tènua catalanitat està molt repartida. En les guerres carlines segur que s'afusellen entre ells persones que participen, a la seva manera, d'un sentiment de catalanitat, en uns casos associada a la nostàlgia, a la premodernitat, al foralisme, en altres al federalisme, però sempre amb aquest pòsit de catalanitat. A partir del 98 s'ha d'estar una banda o l'altra. O regenerem o estem al costat d'aquest cadàver que se'ns està podrint, que és allò que és vell, que és l'estat espanyol, eh? Però és aquell estat espanyol. Això és enormement rellevant. I no només en termes d'anàlisi històrica de la que no estic capacitat per fer, en termes d'anàlisi polític del dia. Quan jo crec que a partir d'unes declaracions desafortunades o mal interpretades del president Puigdemont sobre la possibilitat de fer un referèndum sobre la presència de la Unió Europea, es diu, no, això del catalanisme és un moviment reaccionari, un moviment que s'assembla als populismes europeus, que té connotacions d'extrema dreta. Doncs miri, no. En aquest període el catalanisme va situar tots els seus actius, va posar tots els ous a la cistella de la modernització i de la regeneració. Això ho van fer ells. I va anar bé. I encara hi som. Tercera cosa que per mi és molt rellevant. S'ha dit, però jo hi poso una paraula nova, poder. La generació, l'arribada a la Mancomunitat és la consciència que el projecte de regeneració i modernització necessita poder polític. Fer política, evidentment, i per tant anar a eleccions, però guanyar-les, tenir poder, necessites el BOE, necessites el DOC, necessites un lloc des d'on es pugui manar. Això també té un punt de nou. A vegades quan explico pel món un text que per mi és fundacional de moltes coses, que és l'O d'Espanya de Joan Maragall, allò, escolta, Espanya, la veu d'un fill, no m'entens, adéu, Espanya. Allò, se m'aixeca un alumne i em diu, i per què no van marxar? Si ho tenia tan clar, adéu, Espanya, doncs anem-se'n. Diu, no, van marxar. Van marxar. És a dir, en Maragall, aquell catalanisme de 1898, diu, no, això d'Espanya no va, vaig sol, per tant, faig l'Orfeó Català, faig... ja hi era, eh? Faig...
el Barça, faig el RAC, faig... Entre 1898 i 1905 es funda mitja societat civil catalana encara vigent. No es fa un altre estat, es fa una societat civil fora de... Però això té un límit. Ei, això va ser un èxit extraordinari. No hauríem traspassat la dictadura de Primo Rivera ni la dictadura franquista sense aquests fonaments civils posats en aquest període. Però té un límit. Necessites poder polític. I el poder, a diferència de la sobirania, es pot repartir. Tu dius, amb tota la raó, la sobirania o és teva o és meva. No, això no es comparteix. El poder sí. La Mancomunitat té poder. Pot no tenir sobirania. La Generalitat actual té poder. Hem vist els seus dèficits en sobirania, però té poder. Aquest poder polític és rellevant. Cal. I llavors una reflexió del dia, si volen vostès. Hem viscut en els últims mesos amb una il·lusió, jo diria un pèl hippie, diguem-ne, que el procés que hem viscut a Catalunya els últims anys era un procés que es feia des del carrer, que el feia la gent, que es feia manifestant-se l'11 de setembre i que, a més, el govern hi ajudava. Ostres, tu, arriba el 155 i ens pren, ens ocupa, ens desnaturalitza aquest poder, fa que, en comptes de xutar cap a aquella porteria, xuti cap a aquesta porteria, hosti, tu, com el podem faltar? Com el trobem a faltar? Com el trobem a faltar cada dia? I per què durarà això? Esperem, el que sembla que ha de durar, però si durés molt, aquesta absència de poder, aquest no tenir el doc, encara que no tingui sobirania, és absolutament castrador pel projecte. La consciència del poder polític. No tenir el poder polític. Repeteixo, no es tracta d'assaltar el Palau d'Hivern, no és Lenin, però tenir poder polític. Tant com es pugui. Tot el que calgui. I en aquest sentit, un altre ensenyament, paral·lel a aquest, complementari, que no voldria que fos mal interpretat, però hi ha el risc. La Mancomunitat és la negació del tot o res. És la negació del tot o res d'algú que ho vol tot. Però que és capaç de veure les escletxes d'oportunitat en les situacions. I això crec també que és intel·ligència estratègica. La capacitat de volent-ho tot, no definir el projecte ideal i dir, si no puc tenir el projecte ideal, em quedo a casa, sinó dir, jo vull el projecte ideal, però aprofito les escletxes d'oportunitat. Jo crec que aquestes serien algunes de les grans, els grans ensenyaments positius d'aquest període. Jo crec que hi ha també alguns ensenyaments negatius, o algunes coses que ens demostren fragilitats de llavors que potser són fragilitats d'ara. Començo per la més tonta. Quan sento mal parlar de Prat de la Riba, i sento, vull dir que no, aquí som tots els que som, i això es diu com es diu, però la figura de Prat de la Riba no ha merescut històricament l'aplaudiment universal. Hi ha qui el menys té. Hi ha una paraula que no falla mai. És a dir, dir que Prat de la Riba era fatxa no va, no funciona. Que era conservador, sí, però no és un insult. Quina és la paraula que no falla mai? Missaire. La que no falla mai és missaire. I amb això una pura reflexió també d'actualitat. Que terrible que és el temps en el que la frontera de la creença religiosa i la frontera de posicionament polític coincideix. Que terrible és, i això ens porta al 36 i al 39, que terrible és que la teva posició política comporti d'una manera gairebé automàtica un posicionament religiós. I aquest comentari, quina sort tenim nosaltres que no tenia Prat de la Riba, però també quina por quan el Cañizares et diu vostè no pot ser independentista i bon catòlic. Perquè, de fet, està tornant a això. Per l'altra banda, que és la de dir, no, si vostè té una posició religiosa, només pot tenir una posició política. I jo crec que una de les coses més rellevants que ha passat a Catalunya entre el 39 i el 75 va ser que
l'evolució de l'Església Catòlica va fer que el posicionament religiós pogués casar amb posicionaments polítics diversos i contraposats. Ostres, quina poca nostàlgia dels temps en què el pitjor que podia ser políticament és ser missaire. Quina poca nostàlgia. Quina sort que això hagi passat. Quina por els que ho tornen a posar sobre la taula. Segona, potser més transcendent, tot aquest període, jo crec que tota la història del segle XX català, ens demostra l'extrema fragilitat del projecte catalanista quan es tensa l'eix social. Quan el país viu amb l'eix social tensat, la força del projecte catalanista, la seva capacitat, per dir-ho així, transformadora, la seva capacitat de crear complicitats, baixa d'una manera en picat. Passa amb la Setmana Tràgica, passa el 36, passen molts moments. Fins al punt que, i té a veure amb la, diguem-ne, amb l'ús parcialment, perquè l'arrossisme és més coses, però l'ús intencionat de l'arrossisme com a ariet contra la mancomunitat té a veure amb aquesta voluntat d'excitar l'eix social des de la certesa que això, per dir-ho així, afableix l'eix nacional. Una altra, i ràpida, només me'n queden dues. Una que s'ha dit, i la diré rara també, Prat de la Riba i tot aquest període ens recorda, ens subratlla, el valor de la suma, i ara en diríem d'una paraula que no ve de gust dir de tant que es fa servir, que és transversalitat, no? Allò, la suma, gent diferent. Això és fantàstic i això és per dir-ho així, un actiu central. Ara, és també una enorme fragilitat. I ara ho dic en raro, però ho crec. I això és molt poc, per dir-ho així, és molt poc marxista i és molt més d'una altra cosa. Molt sovint, la gestió de la transversalitat no topa tant amb la diferència ideològica com la dificultat de gestió de les individualitats. Exacte. I com ell qui diu, la dificultat de gestió dels egos. I aquí Prat de la Riba va ser un mestre, perquè va posar junta gent que no sabries com hi estaria. Potser que Cadafalch no va ser un mestre en això, sigui per caràcter o perquè els temps eren pitjors. Però probablement amb el pas del temps, en el gran passiu, en el gran actiu de la mancomunitat, hi ha la capacitat de fer sumes gestionar egos molt difícils, però hi ha el passiu de que hi ha un moment determinat que aquests egos se li desmadren. I penso en Xenius, per descomptat, en el cas Ors, però penso en Pijuan, que em sap més greu, que em sap més greu Cors, perquè Ors al cap i a la fi se'n va, dius, home, si t'has enfadat, tampoc cal que et facis falangista, estigues enfadat, simplement, no cal que... Però Pijuan se'n va d'una altra manera i alimenta la idea de la Catalunya devoradora d'homes que em sembla, és poc marxista, però em sembla que és un dels nostres problemes. I que ho ha estat sempre, i que ho va ser en aquell període, i que ho és ara. I última, que no sé com dir-la. Venint cap aquí, la dèiem tu i jo sense saber si la podíem dir. Doncs va, ho intento. Vale. El catalanisme que ha pensat en gairebé tot, que ha fet fulls de ruta equivocats o no, que ha tingut un projecte de país, hi ha un factor sobre el que no vol pensar i que quan apareix, perquè és existent, li provoca una perplexitat infinita, que és la violència. Ei, no estic proposant que el catalanisme es pensi ell mateix armat i... No, és que no pensa en la seva, però és que no pensa en la dels altres. I quan apareix aquest factor disruptiu, la seva perplexitat és infinita. Està preparat per tot, menys per això. I quan això apareix, sigui la Setmana Tràgica, sigui amb el pistolerisme, ostres, la mancomunitat no sap què fer amb el pistolerisme, no sap literalment què fer. Està desarmat.
Això no hi hauria de ser, això no toca, això no forma part de la vida que ens havíem imaginat. Aquesta ingenuïtat o aquesta perplexitat de no contemplar la violència. És a dir, a veure, ho tradueixo en la seva versió més soft, més light. Tots hem dit un dia o altre a la vida, o jo ho he dit com a mínim, ei, l'estat espanyol no es pot permetre en la portada del New York Times la foto d'un guàrdia civil emportant-se una urna. Ho hem dit convençuts de... Hosti, hi ha foto! Surt del New York Times, suposo, no ho sé. I se l'ha permès. Per tant, aquesta idea de... Bueno, la violència, no hi pensem perquè això... a mi em sembla un dèficit rellevant. Repeteixo, no estic proposant en absolut, absolutament al contrari, l'opció per la violència. Però contemplar l'existència de la violència com un factor polític em sembla important. Comptat i debatut, i acabo, les experiències de la Mancomunitat són en aquests moments la nostra enciclopèdia d'acció política. Pels seus èxits, però també no tant pels seus fracassos com per la il·luminació de les seves fragilitats que en bona part són també encara les nostres. Gràcies. Doncs gràcies, lamento aquesta píldora comprimida que ha representat aquesta taula rodona. Us agraeixo especialment l'esforç que heu fet. Agraeixo la resta de ponents que encara esteu aquí, professor Balcells, professor Canosa, a tots vosaltres els que heu estat al matí i la tarda en el seminari, i tot seguit doncs, la presidenta de la Diputació farà la cloenda. Recordar que, al igual que els altres seminaris que hem fet anteriorment, el president Puig i Cadafal, que presenta Tarradellas, el que hem comentat aquí, el que s'ha explicat, hi haurà una publicació properament. Per tant, doncs, per seguir, per aprendre, per continuar el que s'ha explicat avui, properament doncs, podem veure en una publicació de la Diputació de Barcelona les ponències del seminari d'avui. Moltes gràcies a tots i tot seguit doncs, la presidenta de la Diputació.